Bé, tenim avui el ple extraordinari per a, d'alguna manera, aprovar definitivament els resultats de la Comissió de Reconstrucció. Jo vull recordar que va ser aprovat per molta ampla majoria, un 94% dels regidors i regidores, i crec que són unes conclusions importants. Són unes conclusions que posen de manifest, en primer lloc, la voluntat d'arribar a un acord que contemple una sèrie de mesures per a fer front a la situació de la pandèmia des d'una perspectiva d'urgència, per una banda, però també contemplant una perspectiva a llarg termini. Sabem que hem de fer aquesta ciutat més resilient contra crisis futures, per exemple la del canvi climàtic. Sabem que l'hem de fer més solidària per a que totes les persones anem colze a colze per a resoldre la situació, i sabem que l'hem de fer més saludable, perquè aquesta ciutat ha d'avançar en la sostenibilitat i ha d'avançar en ser una ciutat cada vegada més amable i cada vegada pensada més per als ciutadans i les ciutadanes. És un conjunt de resolucions que s'han obtingut amb rapidesa. Som una de les primeres ciutats que aprova aquestes conclusions i que, sens dubte, ens ajudaran a superar l'actual situació de pandèmia i de resultats de la situació negativa de la mateixa.